El Palau Olímpic de Badalona va acollir durant el darrer cap de setmana la segona edició de la Copa del Bressol. La Penya és un dels clubs pioners a nivell europeu en la formació de jugadors i sempre sol donar suport a iniciatives esportives on els protagonistes siguin els més joves. Durant 2 dies, les instal·lacions de l'Olímpic van veure com una munió d'equips s'enfrontaven per buscar un lloc a la gran final. L'objectiu de tots els nois i noies participants no era altre que experimentar què se sent al jugar en un dels pavellons més emblemàtics de l'ACB. Hospitalet i Sant Cugat van donar el tret de sortida a la ronda de semifinals masculines. Després d'un partit molt intens, l'Hospitalet va imposar la seva qualitat i el seu físic per assegurar-se una plaça a la final. La intensitat defensiva dels del Baix Llobregat va ser clau per endur-se el triomf per 90-46. Mentrestant, a l'altra pista lateral de l'Olímpic, el Prat i el Sant Josep es disposaven ja a mesurar les seves forces. Els badalonins jugaven a casa i no volien deixar escapar l'opció de lluitar per la Copa. Ja des de l'inici, els jugadors del Prat van veure com el Sant Josep era molt superior. El conjunt badaloní va fer gala d'un gran encert i va aconseguir el bitllet per la final imposant-se amb claredat per 74-39. Mentrestant, a la pista central de l'Olímpic, les noies del Sant Adrià i el Granollers es preparaven per disputar el títol femení. Després de fer un gran campionat, jugar a una pista com la de la Penya ja suposava un premi enorme. Tots dos equips van ser presentats per l'Speaker i l'àrbitre va ordenar l'inici del matx amb el salt inicial. A base de triples, el Sant Adrià va aconseguir una bona renda de seguida. Les noies del Granollers no van poder respondre a l'inici fulgurant de les seves rivals i veien impotents com la distància en el marcador augmentava paulatinament. El partit es va convertir en un intercanvi de cistelles constant, en el que la bona mà de les jugadores del Sant Adrià va acabar per decantar la balança. La primera de les finals de la Copa del Bressol donava el testimoni al darrer partit de la categoria masculina. Hospitalet i Sant Josep es van jugar el títol als tirs lliures i els badalonins es van erigir com els grans triomfadors de la jornada. Voy a bàsquet.